Hola a tothom! Aquí tenim les recomanacions d'aquesta setmana. Us vull recomanar tota una sèrie de robinsonades, però primer m'haig d'anar a la mare dels ous, a les aventures de Robinson Crusoe. Aquí el tenim. Bé, Robinson Crusoe va ser publicat per primer cop a Anglaterra el 1719 i va marcar tota la literatura d'aventures posterior fins als nostres dies. Ja sabeu que són les aventures d'aquell noi de 18 anys, Robinson Crusoe, que el seu pare li deia: «Fill meu, no viatgis, queda't a casa, estudia lleis i forma una família i tindràs una vida plàcida». Però el Robinson no volia tenir una vida plàcida, així que es va embarcar i va viure moltes aventures fins que va naufragar en una illa deserta, prop de les Amèriques colonials d'aquella època, i allà es va quedar a viure durant 28 anys. Doncs bé, Robinson Crusoe no deixa de ser una mostra de la capacitat de l'ésser humà per controlar i modificar la natura i fer que d'aquesta manera la societat vagi avançant. Penseu que va ser escrit quan havia de començar la revolució industrial. Hi havia una gran fascinació sobre la capacitat de l'home, sobre la tecnologia. Aleshores, va passar que a partir d'aquest llibre es van fer moltíssimes robinsonades, els Robinsons dels Mars del Sud, la família Robinson, fins i tot el gran Jules Verne té la seva pròpia robinsonada. Jo avui us vull recomanar unes quantes que tenim a la biblioteca. Comencem. Tenim L'illa de l'Abel, escrit pel gran autor William Steig. Aquest llibre té un premi molt important, la Menció Newbery, que és un dels premis de literatura infantil més importants dels Estats Units. En aquest cas, el nostre Robinson s'anomena Abel i es tracta d'un ratolí. Al final del llibre, després de tota l'aventura de l'illa deserta, William Steig ens l'ha il·lustrat, no cal les paraules, ens ha volgut, amb la seva il·lustració, posar fi a aquesta història. Tenim també, en format còmic, Les aventures de la Paula Crusoe. En realitat són 3 llibres, cal llegir els 3 per arribar fins al final. En aquesta història, la Paula i la seva família naufragaran en una illa deserta. Imagineu-vos el que és naufragar amb un adolescent, el germà de la Paula, el Joan, regirat, queixant-se tota l'estona, no em va el mòbil, perquè haig de fer senyals de fum, quan tenim Google Earth, quin rotllo, jo vull marxar... Bé, les aventures passen moltes coses. Sort que tenim la Paula i la petita Benedicta. Ja veureu com s'ho fa la família per sobreviure. L'Agus i els monstres també té robinsonades. Ja sabeu, aquella col·lecció tan xula del Jaume Copons i la Liliana Fortuny. El número 5 es diu La llegenda del mar. I també l'Agus, la Lídia i tots els seus amics acabaran en una illa deserta. A veure com s'ho fan. Robinson Crusoe, divertidíssim. Es tracta d'un llibre mut, és a dir, sense paraules, sense mots. A l'illa deserta trobem el Robinson i el divendres. I un bon dia es trobaran que arriba suaument gronxat per les ones un croissant. Un croissant ficat en una bosseta de plàstic, com si fos Repostería Martínez, ja els coneixeu, aquests pastissets. Doncs bé, els dos estan farts de menjar cocos i més cocos i es llançaran com bojos a veure qui se'l cruspeix, el croissant. I per últim, us volia recomanar aquest llibre preciós, Dinotopia. Basat en un manuscrit antic, tenim un pare i el seu fill al segle XIX que naufraguen i van a parar en una illa deserta. Però allà, aquella illa, amaga un misteri. El llibre està bellament il·lustrat. Jo no us vull explicar res. Prefereixo que vingueu a gaudir d'aquest llibre on text i il·lustracions es combinen i ens ofereixen una meravellosa aventura d'aquest pare i el seu fill. I bé, ja està.
i els podeu venir a buscar a la biblioteca, les Robinsonades. Ara que arriba Setmana Santa tindreu temps per llegir. Si voleu gaudir d'aquestes aventures, aquí les tenim. Adeu!